Molt bon dia. Elionor Manuel de Villena, més coneguda com Sor Isabel de Villena, nasqué l'any 1430. Malgrat estar emparentada amb les cases reials de Castella i Aragó, va decidir prendre els hàbits de monja franciscana entrant al convent de la Santíssima Trinitat de València, on va ser nomenada abadessa, càrrec que va complir fins a la seva mort en 1490. La Vita Christi és l'única de les seues obres que s'ha conservat. Relata la vida del Crist, està escrita en valencià i consta de 291 capítols, comprenent des del naixement de la Mare de Déu fins la seva ascensió al cel. Sor Isabel de Villena, que va escriure esta obra per a la instrucció de les monges del seu convent, la va dotar d'unes característiques molt especials, entre les quals Jesucrist hi apareix realment en l'extensió total de l'obra. També és de notar el marcat protagonisme de les dones en general al llarg de tot el llibre, en contrast amb les figures masculines molt més desdibuixades, i especialment es nota que és una obra d'autor femení per la manera d'exposar els distints passatges, amb una atenció molt especial en el tractament dels aspectes que més les afecten. Per exemple, se nota en frases com abraçant la creu per amor d'aquell qui en ella era penjat, o quan li pregunta al fill quina companyia podrà a mi contentar perdent la tan amada vostra, o quan es lamenta afligida i dolorosa soc sobre totes les altres dones, angúnies i dolors posseïxen el meu cor, les dolors i les penes que en lo part d'aquest dolç fill me foren apartades, en la seua mort me són doblades. Si tantes vegades s'ha afirmat que la nostra Setmana Santa marinera ha estat fonamentalment, i des dels seus inicis, una Setmana Santa de nazarens, crists i doloroses, seria bo que coneguérem tots els nombrosos exemples que la cultura valenciana aporta per millor conèixer el ventall de sentiments que tots ells van experimentar en cada una de les fases de la seva vida. Un bon vehicle per conèixer els sentiments de la Mare de Déu és, sense dubte, esta Vita Christi, obra indispensable del segle d'or valencià. Una aproximació a esta obra ens l'ofereix també el catedràtic de la Universitat de València, Vicent Escartí, amb el seu article publicat en el llibre oficial de la nostra Setmana Santa marinera d'enguany, titulat Isabel de Villena i la Vita Christi, un treball en femení. Que passeu tots molt bon dia.